I ara que parlaves de les revistes que es repartien a la porta de l'hospital, jo volia començar recordant això, d'on surt aquesta taula que cada dimecres es posa a la porta de l'hospital. Jo me'n recordo que va ser el 2012, quan les retallades ja estaven sobre la taula, un grup de persones que veníem de tot el territori, veníem de Girona, veníem de Tarragona, veníem també de l'Hospitalet, ens vam reunir en una petita sala al barri de Gràcia amb un objectiu. Vam dir, hem de fer alguna cosa perquè les retallades en sanitat ja estaven tocant os, ja estaven provocant patiment. I vam començar a pensar què podíem fer i d'allà va sortir una cosa que es va dir Iniciativa Penal Popular, no sé si us en recordeu. La idea de la Iniciativa Penal Popular era fer dues coses. La primera, ajudar a les persones que ja estaven patint les retallades, unes retallades que estava aplicant Convergència i Unió i que les estava aplicant, perquè ara sembla que tots ens oblidem, però les estava aplicant de la mà del Partit Popular, perquè fins al 2012, encara que alguns facin veure que això no ha passat mai, fins al 2012 Convergència i Unió va governar amb el Partit Popular. Aquestes retallades ja estaven fent mal i ens van posar dos objectius. Anar a la porta dels hospitals a buscar a la gent que estava patint, la gent a la qual no li donaven hora, la gent que esperava en les llistes d'espera sense cap resposta. A tota aquesta gent buscar-la i ajudar-la. Però no només això. L'altre objectiu era denunciar els responsables de tot aquest patiment. La iniciativa va anar molt bé i ho van fer per tot Catalunya, a la porta dels hospitals, dels centres d'atenció primària, ho van fer fins i tot a la porta dels ajuntaments i durant 6 mesos vam contactar amb un munt de gent que tenia un problema, que l'estava vivint en solitari i que amb aquesta iniciativa el que van fer és posar en comú aquest problema. Aquest problema l'estem patint tots. Però a més van fer una cosa, ens van conèixer a la porta dels hospitals, vam tenir un gran resultat, vam fer moltes coses, però va haver-hi una gent que va decidir continuar. Va haver-hi una gent que va decidir continuar i és la gent que està d'Hospitalet de Llobregat, que va decidir, escolta'm, no n'hi ha prou, ens hem de quedar. I és la gent que porta 4 anys cada dimecres a la porta de Bellvitge defensant els nostres drets. I això és fonamental perquè vivim en temps on és fonamental la persistència. Aquesta persistència que durant 4 anys es manté a les portes dels hospitals és la persistència que ara hem de posar sobre la taula quan alguns ens diuen que aquest 27 de setembre de tot això no cal parlar. Cal parlar d'altres coses, però d'això no en parlarem. Doncs sí que hem de parlar. Hem de parlar perquè som persistents i perquè tenim memòria, perquè ens en recordem de tot el que ha passat i no val dir que, com diuen alguns, tota la culpa és de Madrid. Òbviament que el que hi ha a Madrid no ens agrada i per això aquest novembre treballarem per tombar un govern del Partit Popular que és una vergonya i que no ens ho mereixem. I per això treballarem al novembre per arreglar el que està malament a Madrid. Ara bé, hem d'arreglar el que passa aquí també, perquè ens diuen que la cosa és de Madrid. Però escolteu, les retallades que pateix Bellvitge no es decideixen a Madrid, es decideixen a la Conselleria de Sanitat i la Conselleria de Sanitat està a Barcelona. Totes aquestes coses sobre les quals ningú vol assumir la seva responsabilitat són les que hem de posar sobre la taula de cara a aquest 27 de setembre i dir que volem parlar de tot, que volem decidir totes les coses que ens estan afectant i que per això tenim aquest repte d'explicar-nos, d'explicar que aquesta candidatura que es diu Catalunya sí que es pot no accepta que ens divideixen en sí i no. Alguns volen que aquest país només es divideixi en sí i no. Catalunya és molt més rica, Catalunya és també la gent que està a la porta dels hospitals, Catalunya som tots nosaltres i no podem permetre aquesta divisió. Som els del sí a la sobirania, però som els del no els que volen vendre la sobirania a les multinacionals, a Capio i a la banca.
Som els del sí, els que diem sí a una sanitat pública, però som els dels no per davant dels que volen fer negoci amb la nostra sanitat. I res més, tenim una campanya curta, però que serà molt intensa, una campanya en la que tot això que hem treballat durant tots aquests 4 anys ho hem de portar al Parlament, perquè durant aquests 4 anys no només ens hem queixat, durant aquests 4 anys hem après, hem mirat i hem vist que darrere dels desnonaments hi havia una estafa bancària. Hem vist que darrere de la privatització de la sanitat pública hi havia els milions d'euros que se van a les escoles concertades. Hem vist que darrere de les derivacions i de les retallades a la sanitat pública hi havia el negoci d'uns quants. Per tant, no només ens hem queixat, sinó que hem après. I hem après que les coses es poden fer d'una altra manera. No cal demanar permís a ningú per començar a fer les coses d'una altra manera. El 28 de setembre pel matí, si aquest senyor que tinc aquí darrere és president de la Generalitat, les coses es poden començar a fer d'una altra manera. Anem a explicar-ho, anem a posar sobre la taula tot el que hem après amb la lluita conjunta que hem fet durant aquests anys i posem-ho sobre la taula i fem president a Lluís Rabell. Moltes gràcies.